Sí, una coseta a l'altra. Veieu? Vosaltres veureu en vista... Però mirem més. Aquí estan en vista cap amunt. Així, estiguin així. I bueno, el vídeo és una mica el mateix. Comença per la mostra. Això seria una mostra de la pobladora, d'un tanc biològic, aquest tanc biològic molt petit. Per tant, durant els diferents processos que tenen lloc en el cicle de l'aigua o el cicle integral de l'aigua, hem vist que els microorganismes tenen un paper fonamental tant en donar-nos informació del medi i de l'estat de l'aigua com ajudar-nos a depurar aquesta aigua i a millorar la seva qualitat. I per tant això afecta directament a la nostra salut i al nostre benestar. I això és tot. I a poc, a mesura que vaig començar a estudiar materials geològics de la Terra, em vaig anar interessant en diferents aspectes de la Terra, entre els quals hi ha la contaminació, que és la que estem parlant avui a l'escola, i sobretot una cosa que l'acompanya, ha comentat abans, que és la contaminació de les aigües residuals per metalls pesants. Doncs aquí presentaré una recerca que estem fent a la Universitat de Barcelona sobre l'estudi de les aigües residuals de la nostra ciutat i la contaminació que resulta per metalls pesants. No estic acostumat, Jo soc antiga escola. Molt bé, això, algú sap què és això? Què és això? És una ciutat molt gran. Una ciutat molt gran. I on està aquesta ciutat? Al costat del mar. Això seria el mar, aquesta ciutat té un aeroport, que és tot això d'aquí, té un port, que és tot això d'aquí, té un riu, que és aquest d'aquí, té un altre riu, que és aquest d'aquí, i aquest riu d'aquí és el que la meva companya ha explicat abans, és el riu Llobregat, que és el seu costat. Això és una foto satèl·lit, d'acord, que podeu veure a Google, de la ciutat de Barcelona. I què passa a la ciutat de Barcelona? Hi ha molta gent o poca gent? I aquesta gent què ha de fer? Ha de treballar, no? Si no treballa no té diners per anar a l'escola, per comprar roba. I què passa? Doncs com que treballen i fan moltes coses a la ciutat de Barcelona, se'n deixa. Hi ha moltes fàbriques al voltant, on es fabriquen cotxes, es fabrica roba, es fabrica peces, es fabrica pintures, es fabriquen tot tipus de productes, i a més aquí és on vivim nosaltres, no? Que també contaminem, per explicar la companya. Què fem nosaltres, doncs? Utilitzem les rentadores, el rentavaixelles, el lavabo, i tota aquesta aigua va a establir una estació d'aigües residuals. Aquí n'hi ha una a Badalona, que el que té és
una tuberia d'uns 5 quilòmetres de longitud que emet tota l'aigua que ha netejat lleugerament mar endins. No? Però a més què tenim? El riu Llobregat i el riu Besòs, el que fa és recollir totes aquestes aigües que hem netejat lleugerament i les aboca cap al mar. Sí? Però què passa? Com ha dit la meva companya, a mesura que aquest riu va avançant, es va cansant i cada vegada està més contaminat amb metalls pesants que deformaven, ho feien molt bé, a les pobres diatomees. D'acord? Molt bé. Quins metalls pesants hi ha en el litoral de Barcelona? Doncs si nosaltres anéssim al fons del mar, nedem uns 1,5 quilòmetres i agafem la sorra, un dels metalls més abundants i contaminats que és el que estem estudiant seria el crom. El crom és un element químic que és un tipus d'àtom, sí? Que és metàl·lic. Vosaltres sabeu que és un metall? Sí. Doncs el crom fa els metalls. Quins metalls? Els de la cadira, els dels cotxes, els del sensor, els de les peces de la roba que tingueu coses metàl·liques, d'acord? Però resulta que tenim dos tipus de crom. Un crom 6 i un crom 3, d'acord? Que són com germans. Són de la mateixa família, són del crom, però resulta que un té un 6 més, que és una cosa que quan sou més grans entendreu potser una mica millor, que és té càrrega positiva, que s'enganxa més a les coses, que té la càrrega positiva, i un que té el número 3, el número 3 és més petit o més gran que el 6. Quin és més gran, el 6 o el 3? El 6. Per tant, qui s'enganxarà més a les coses? El 6. I quin s'enganxarà més? El 3. I què passa? Com que el 6 s'enganxa més, és molt més tòxic que el 3. D'acord? Per tant, tenim aquests dos germans de crom i tindríem el crom 6, que és molt tòxic. Mireu, si nosaltres mirem a una base de dades de totes les seves aspectes nocius sobre la salut, tenim una llista molt llarga. Diu, és tòxic si se'n passa, pot cremar-te la pell, pot fer reaccions al·lèrgiques, pot ser fatal si el respires, irrita els pulmons, provoca efectes genètics, causa càncer, fa que no pugueu tenir fills, no puguem tenir fills, o no es pugui tenir fills. Bé, vull dir, moltes coses, perquè aquest crom s'enganxa en seguida a les cèl·lules del material genètic que tenim nosaltres. En canvi, al crom 3 no hi ha absolutament res. És pràcticament no ens afectaria tant a la salut. Molt bé, doncs sabent això, nosaltres a la Universitat de Barcelona, amb els companys de la facultat, vam d'investigar aquest crom, si era crom 3 o crom 6. Doncs el crom 6, el que faria seria, et donaria anèmia, insuficiència renal als ronyons, afectaria els pulmons, et fa calor al cabell, et fa al·lèrgies a la pell, problemes intestinals. Un cop, doncs aquest crom 6 entraria al teu sistema, ja sigui per ingesta o per inhalació. Què vam fer? Doncs bàsicament vam decidir que estudiaríem aquesta àrea, en aquesta ciutat, que és la ciutat de Barcelona. I Molins de Rei on està? Aquí, no? Doncs anem a agafar aquesta àrea, que aquesta àrea on està? Entre el riu Besòs i el riu Llobregat, i vam agafar un vaixell, perquè si no com arribaríem amb vaixell? Nedant? És difícil, Vam agafar un vaixell molt especial. Què feia aquest vaixell? Aquest vaixell el que feia és tenir uns micròfons i uns altaveus que cridaven, feien soroll, contra el fons del mar, que visualitzava. I anàvem fent la cartografia al mapa del fons del mar. I per què fèiem el mapa del fons del mar? Doncs per saber com estan distribuïts els sediments. Si us fixeu, això són unes línies que es diuen corres de nivell, que són les diferents alçades de les diferents profunditats, i el que podem veure és que aquí, just davant del riu Besòs, hi ha una gran massa de sediments, una gran
una gran quantitat de material que s'ha anat acumulant i el que vam fer, estem al vaixell, vam fer un forat al fons del mar i vam treure 1,5 metres aproximadament de terra. D'acord? Vam treure 1,5 metres de terra que tenia aquest aspecte d'aquí. Sí? Com ho vam fer? Vam llançar aquesta espècie de robot al fons de l'aigua que va caure a pes durant 50 metres i ens arriba l'impacte, xoca en el fons del mar i aquests 6 tubs surten disparats i es claven fons al terra. I una grua es tira, tanca els tubs i puja els sediments i vam aconseguir treure aquests 135 centímetres de sediments. Aquests sediments, aquesta terra és tot el mateix color, sí o no? Tenim bàsicament molts colors diferents, però podem veure que aquí és com més vermell i aquí comença a ser de color més negre. Per què penseu que és això? Ara us deixo pensant en això, a veure si ho descobrim tots junts. Molt bé. Nosaltres vam anar al laboratori i vam utilitzar una eina que s'anomena raig X per determinar on es troba el crom. El raig X és com una llum especial, d'acord? Que el que fa és que quan tu il·lumines els materials en aquesta llum, els materials el que fan és reflexar i emeten un feix de llum que porta l'etiqueta del metall que estem estudiant. El crom té una sèrie d'etiquetes corresponents a aquesta llum. Vam anar a la Universitat de Barcelona als laboratoris que s'anomenen Corelab i el vam posar sota la màquina. Necessitaré un voluntari. Una màquina a la Universitat de Barcelona que és de Corelab, que bàsicament és un tub de raig X sobre un raïl, que el que fa és escanejar, il·luminar rajos X sobre la mostra, anem il·luminant sobre la mostra, i el que tenim és cada un d'aquests senyals específics de cada un dels metalls que es troben als sediments. I aquí què tenim? Doncs la llum del silici, que està amb el material més vermell, que seria això de color blau, i tenim la llum del crom. Per què penseu que la del silici baixa i la del crom puja de cop i volta? Doncs perquè el silici és l'element químic dels minerals que estaven abans de la contaminació i quan comença a pujar la contaminació el que tenim són tots els sediments d'origen de les persones, de l'activitat, de les fàbriques, de la industrialització i de les aigües residuals. Doncs a partir d'aquest moment, que són els sediments de color més enfosquits i de color negre, el que tenim és tots els sediments contaminats per totes les fàbriques i tota l'activitat de la ciutat. Per tant, vam poder deduir que efectivament tenim molt de crom a partir de cert nivell dintre dels sediments marins. Seguidament, què vam fer? Com que ens avorrim, vam anar al sincrotró Alba, a veure què és el que podíem fer, a il·luminar-ho amb més rajos X. El sincrotró Alba és un accelerador de partícules, és com una bombeta gegant, que emet una gran quantitat de rajos X, que bàsicament, de fet, és curiós dir-ho, és com si agafeu una bombeta, que comenceu a girar i la bombeta emet per totes les direccions uniformement, no? Però si vosaltres girar la bombeta a la velocitat de la llum, la bombeta no emetrà en totes les direccions iguals, sinó que només emetrà en una direcció. De fet, és l'única aplicació de la teoria de relativitat, que es coneix. Llavors tu agafes aquesta llum que emet aquesta bombeta gegant i la concentres sobre la teva mostra. Això és el que fem en el sincrotró. I com és el sincrotró? El sincrotró és circular, perquè el que fem és accelerar les partícules, que són els electrons. Aquests electrons emeten radiació tangencialment i que nosaltres la projectem sobre la mostra. D'acord? I això és el sincrotró. El sincrotró està aquí a Cerdanyola del Vallès. És una instal·lació científica singular on s'acceleren partícules i aquí, dintre unes capes de sediments molt gruixudes, emet els rajos X i nosaltres posem una mostra aquí dins. En condicions de buit. I el que fem és manipulem els nostres sediments dintre una atmosfera controlada de nitrogen, perquè no s'oxidin, i mirem com absorbeixen els rajos X.
Molt bé. I què hem fet? Doncs hem mirat com els rajos X absorbeixen el crom 3 i el crom 6. És el que s'enganxa i el que fa mal a les persones, a les betonees i als organismes, d'acord? I els vam comparar. I vam veure doncs, que el crom 3 té aquesta forma i el crom 6 té aquesta forma. Nosaltres el que hem fet és doncs, vam comparar aquest aspecte d'absorció, que és com els rajos X absorbeixen, amb l'aspecte d'absorció dels nostres sediments. I vam veure doncs, que a Barcelona els rajos X absorbeixen d'aquesta manera, però no teníem molt clar si la crom 6 o crom 3. Quin crom serà dels dos, el més dolent o el més bo? Vam agafar cada un dels models i vam dir que farem serà sumarem el crom 3 i el crom 6, farem una suma i una multiplicació i veurem si podem reproduir el crom que veiem als sediments de Barcelona amb aquests altres productes que tenim en el sincrotró. I aquest és el resultat. Vam intentar simular el crom de el crom que vam mesurar a l'Universitat de Barcelona al sincrotró i vam veure que quasi bé 8 sobre 10 dels croms que es troben dintre els sediments marins del litoral de Barcelona tenim sort perquè serien del crom tipus 3 i no el crom tipus 6, que és el crom que no s'enganxa tant als organismes i que no generaria tants problemes per la salut. Per tant, conclusions. En el litoral de Barcelona, efectivament, hi ha una acumulació important de contaminants, de metalls, que estan associats a aquests sediments que surten dels rius i de l'estació d'aigües residuals, però que nosaltres hem estudiat si el crom 3 o el seu germà del crom 6 i hem vist que el germà dolent, el crom 6, que s'enganxa més en els organismes, doncs no es troba present i per tant, a priori, doncs no seria tan dolent. Llavors això no només ho estudia a la Universitat de Barcelona, ho hem fet a l'Institut d'Estudis Catalans, que és finançat la recerca, al Museu de Ciències Naturals, que ens donen minerals per comparar el que veiem en els sediments marins i el que tenim com a altres minerals, i el sincrotró. I bueno, això és una mica que fem aquí a la Universitat de Barcelona, amb els meus companys, i espero que us estigui interessant. I gràcies. No sé si podem intentar posar el vídeo aquí a YouTube o no. Intentarem posar un vídeo curtet sobre la contaminació al sud d'Espanya, que vam estudiar nosaltres també, en el mar, per la mineria, no sé si sortirà. És un youtuber?
aquesta funció. ¿Qué tal? Es que me'n recordava. Aquí és com agafar el sediment de la fontana. Molt bé. Doncs, per acabar, ens agradaria donar les gràcies al nostre alumnat, no? Que ells van començar. L'escola creiem que és important promoure els projectes d'investigació i indagació i sobretot transmetre, igual que l'American Mentre Profe i el Josep Roquer han pogut compartir amb nosaltres les seves conclusions, no? Des de l'escola comencem amb els nostres projectes petits. L'any passat feien tercer i quart, per tant, uns amb els vigilants de l'aire i els de quart amb la permeabilitat, ens vam engrescar i avui creiem que era important, en el marc de la mica de recerca europea, transmetre-ho a tothom que volgués conèixer les conclusions. Moltes gràcies per haver assistit. A tu també toca,